Ja fa temps, no he oblidat, la Covid pot contagiar totes les persones del meu voltant. Ara s'acosta el Nadal, ja oloro el primer regal, és una mascareta de disseny. Un dia l'Estenyo em va dir, ja t'has rentat les mans, i mira'm atenta a continuar. Tindràs sabó de color blau i gel a cor i a dret, ventila bé la classe, ai quin fred. I ra, la Covid marxarà, no la volem aquí per sempre. I ra, Gregori Mustafà, i la il·lusió sempre hi serà. Gregori Mustafà. Ra, ra! Ra, ra! Ra, ra! Em llevo més d'hora, espero a la cua, és llarga l'espera, em mires la febre, les mans empapades, arribo a la classe, encara estan molles, una altra ruixada. Sí que sí, ja me les he rentat, crec que em comença el mal de cap. I si de l'eix et fa pudor o a les orelles tens dolor, treu-te la mascareta uns segons. Vas dir-me: A 2 metres, per favor, no em vull tornar a contagiar, vull menjar-me els torrons al menjador. Un dia la mare em va dir, vigila el refredat i no acabis al pati empapat, que aquestes festes volem tenir tranquil·litat i a sobre no tens pavos al Fortnite. I ra, la Covid marxarà, no la volem aquí per sempre. I ra, Gregori Mustafà, i la il·lusió sempre hi serà. Gregori Mustafà. Ra, ra! Ra, ra! Ra, ra! Em llevo més d'hora, espero a la cua, és llarga l'espera, em mires la febre, les mans empapades, arribo a la classe, encara estan molles, una altra ruixada. Sí que sí, ja me les he rentat, crec que em comença el mal de cap. Des de Badalona, Escola de Túria, amb el Patge Gregori. Gregori Mustafà.